Fa més de 20 anys que vaig quasi cada any per Àfrica, a Mali, en el país de Dogon, i he vist moltíssima de gent cecs o perdre la vista, gent de la meva edat, ja si tot més joves, per llepra, per bilirzosis, per cuc de Guinea, per diabetes i per catarates. I se veu molt bé com els ulls comencen a tornar com un vel i van perdent la vista. I un d'aquests casos és del meu cuiner i gran amic de Bamo, que és un home que jo conec des fa 20 anys i que ara és cec totalment, i que jo volia que, jo sospitava que serien catarates, jo no sé gran cosa de medicina, però tenia tot l'aspecte perquè ma mare, com a tant dels nostres majors han estat operats de catarates i suposava que seria això. Però els Dogon mai volen, és molt difícil que vagin a la ciutat que està a 1.000 quilòmetres a un hospital, els sembla com un viatge que no té tornada. Per això va ser quan en Rafael Ribó em va xerrar d'aquesta d'Ulls del Món, que vaig pensar que tal vegada seria una ocasió, que sabia que hi havia molta gent amb aquest mal per Àfrica i per el país Dogon, més en particular, perquè està més lluny de la ciutat. És una espècie de llac molt enmig de no res gairebé. I vam fer una expedició amb oftalmòlegs de primera categoria i van operar molta gent van recuperar la vista i en Bamo, per desgràcia, ja era massa tard, ja el seu nervi òptic estava cremat i jo sé, que no sé com se diu, perquè ja no hi havia res que fer. I ell està tranquil, que sap que ja sap el que té i sap que no té remei, però molts d'altres i més joves s'hi han recuperat la vista i sobretot el que és important és que s'intenta fer com un centre estable per anar operant gent cada any en aquesta zona del Sahel, per operar gent regularment i sobretot podran operar gent i podran formar metges locals perquè puguin portar endavant tot això. I crec que és una gran notícia.